Sí, ràpidament, perquè s'ha dit tot. De fet, nosaltres votarem a favor, evidentment, però no entenem que s'hagi mantingut la moció quan fa 10 dies ja es va dir que no, ja es va dir que no hi hauria tal pujada. En tot cas, és divertit, no?, que qui proposa la moció, al final, en última instància, qui decidirà serà el Consell de Ministres gràcies a un article 155 al qual vostès han donat suport. La vida té unes coses molt divertides. Hi ha gent que no només balla, balla junta, sinó que se'n va a dormir també junta. En tot cas, nosaltres creiem que el preu de l'aigua ha de ser molt més baix. Per què? Perquè han dit bé escàs, un bé comú, evidentment. Si no és accessible a tothom, si no hi ha accés universal, no és un servei públic. És una cosa molt bàsica, però per nosaltres el fet de recuperar el control públic, la gestió pública, que no la titularitat de l'aigua, seria la millor manera de fer-ho. Per què? Aquí hi ha un debat ideològic que no és el que ens atany en realitat. La moció parla de la pujada puntual del rebut i després de la municipalització de l'aigua, que ja sabeu que nosaltres estem a favor. De fet, aquest ple, el segon acord de la moció és reiteratiu, perquè aquest ple, el juny del 2016, proposta em sembla que era una moció d'iniciativa, ja es va mostrar favorable a recuperar aigües Ter Llobregat i ara, amb les últimes sentències del Tribunal Superior, doncs crec que és reiteratiu. Per això, com que és reiteratiu i aquest ple ha mostrat la seva voluntat en diverses ocasions, anunciar només això, el nostre vot favorable a la moció, malgrat les incongruències que comentava.